Avui dormim en aquest iglú que té un sostre de vidre que ens permetrà contemplar el cel i les estrelles des del mateix llit. Hem vingut fins a les muntanyes de Prades, a Tarragona, on hi ha un dels millors cels de Catalunya, a dormir a un dels iglús de les estrelles del xalet de Prades. I com ho saben que farem una festa? Ala, que xulo! Que ho passis superbé! Uau! Això està molt apretat. La meva és la vermella. Què vol dir si està molt apretat? Això. Mira, mira el Blai. Sí, tens por? Per què? Perquè el veig és molt petit. Aquí hi ha una miqueta de sal, de saleta i una nevera, cafetera, tetera, aigua. I cap aquí al lavabo. Amb banyera ni de massatge. Esteu com en una piscina, no? Sí, però de globus i en l'aire. I amb aquest cel, que hi ha avui, després de la pluja. Des del llit. Mira, mira, Els globus, aquells globus del cel, Sí. van ràpid. Els globus o els núvols? Els núvols, Tu què creus? Mira. Aquell va ràpid o a poc a poc? ràpid. Va molt ràpid. Escolta, què ha sortit ja? La llunita. On està la lluna? Allà. L'hem vist allà al fons ja. Allà ha sortit la lluna. Aquests són els nostres veïns. I els veïns que tenim? Fa 4 anys que les muntanyes del Montsant i de Prades van aconseguir el certificat Starlight. Això vol dir que són una destinació turística especialitzada en l'observació de l'univers. Tenen un cel clar i fosc a la nit i, per tant, aquí també hi ha un parc astronòmic. Aquí tenim el nostre iglú, però al costat hi ha els altres. 1, 2, 3, 4... Tots tenen noms d'estrelles. I jo ara me'n vaig a l'espa. Hi ha un spa, però és només per adults, així que farem torns. Una estona per mi. Tenim pista de futbol i bàsquet. Hi ha una zona de miniclub, una sala indoor amb jocs, amb ells, amb activitats, i a l'estiu piscina. Mama, vinga, fes així. Mira. Hola! Uau! Quina sala més gran i xula, no? Uau, està plena de jocs! S'està fent de nit. La lluna resplendeix allà dalt. El cel s'ha quedat prou clar, encara veurem alguna coseta aquesta nit. Se senten els ocellets. Acomiaden el dia i ara us ensenyo què estan fent els meus fills. Què feu? A la piscina. A la vostra piscina. S'està fent fosc, Començaran a sortir les estrelles. Què? Ja és fosc? Sí. I es veuen estrelles o no? Mireu el cinturó d'Orió allà, que clarament es veu. Bueno, que es pugui veure en aquest vídeo, Tenim estrelles! Anem a sopar! Hi ha com uns núvols al voltant de la lluna, així encerclant-la, com un halo. Halo lunar! Per cert, que si sou de llevar-vos amb la claror del dia, aquí deixen uns antifats que es diuen Estrelles de Prades
perquè clar, el sostre és de vidre i no hi ha cortines. Ara rai, perquè es fa de dia cap a les 7 i nosaltres més o menys és l'hora que ens llevem, però clar, si veniu a l'estiu i es fa de dia cap a les 6, potser sí que us faran falta. Que dormireu aquí? Sí. A la reixa? Jo no. Esteu a punt perquè comenci l'espectacle? Sí. Sí? Apago els llums, Sí. 1, 2... Uau. Uau! Es veu la lluna aquí darrere tenim la lluna. No més fredeta per aquí. Sí? Sí, només la luna. Apa, bona nit! Bon dia! Que ha plogut aquesta nit? Sí. Ho has sentit, tu? Bon dia, Blai. No hi ha gaires núvols, avui. Ha plogut molt, aquesta nit? Ho has sentit o no? Jo sí que ho he sentit. Sí? Estem anant a esmorzar. Aquesta nit ha estat plovent una miqueta i se sentia molt, clar, amb el vidre, amb el sostre de vidre se sentia molt. I al matí, a la que comença a despuntar una miqueta la claror, és que els ocells es posen a cantar com a bojos. Ha sigut molt xulo, molt xulo. Bon dia! I han trobat lo seu. Mare meva, quin pot! Per quan em pregunteu per allotjaments amb granja d'animals, aquest. Hi ha ponis, que els tenim aquí, burrets, cavalls. Fa soroll. Sí, està molt bona, diu? Sí. Nyam, nyam. Perquè està molla i fresqueta perquè ha plogut aquesta nit. Perquè l'aigua de la nit, la que ha plogut al cel, està fresca. Clar, per això li agrada tant. Perquè estava a la nevera. Estava a la nevera? Sí, l'aigua. L'aigua estava a la nevera? Sí. Sí? L'aigua de la pluja cau de la nevera? Sí. Oh. Les casetes del xalet de Prades estan 10 minuts del poble de Prades. Vila Vermella. Molt, molt bonic, no us el perdeu. Aquí a l'Ajuntament tenen els gegants exposats, Si veniu, estan aquí a l'aparador. Doncs ens acomiadem d'aquest iglú de les estrelles, amb aquest sostre que ens ha agradat tant, i aquesta xarxa que ha donat tant de joc a casa, que encara segueixen aquí. No sé com els traurem. Aquest és l'únic iglú que hi ha que és apte per anar-hi en família, val? Perquè els altres són per anar-hi en parelles. És l'iglú Orion. Adeu!